Pneumàtic Soler. Reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida. Canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes. Situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. L'alpinisme santandreuenc continua aconseguint fites. Aquesta vegada i per segon cop, tancant un cercle, encara que possiblement sigui de forma temporal, el grup de Seven Mountains, Seven Dreams han aconseguit fer el cim del Kilimanjaro. La primera vegada va ser l'any 2003. Aquest migdia arribaven a Barcelona els quatre integrants de l'expedició, el Vicente Ros, els germans Francesc i Eduard Pineda i el Pere Miralles. Tres són els que han fet el cinc de les set muntanyes que tenen previst i un component, el Pere Miralles, és nou per aquest darrer cim, ja que l'Albert Santos per un problema físic no ha pogut anar. Ha anat molt bé. De totes les possibilitats que teníem, ha estat la més favorable, perquè hem tingut bon temps i hem fet molt bona aclimatació i estem molt satisfets. Kilimanjaro, una muntanya que es ven fàcil, però que no ho és en absolut. És una muntanya fàcil perquè no té dificultats tècniques importants, però és una muntanya de quasi 6.000 metres, per tant, l'altitud és la dificultat màxima. Tanquen un cercle de forma temporal, pendent dels dos cims que els hi falten per aconseguir i que per falta de pressupost estan a les agendes. Això temporalment tanca el cercle, però sí que és veritat que tenim pendents les dues, que seran la de l'Antàrtida i la d'Austràlia. Però bueno, això és molt costós i ja veurem com podem fer. Finançar una expedició com aquesta costa al voltant de 3.000 euros per cap. Deixar enrere dies de vacances familiars i reunir els diners quan no et dediques professionalment a escalar és ben difícil. Un sacrifici tant econòmic com sobretot familiar, diria jo, més important és l'abandonar la nostra família, claro, pues eso nos pesa a todos y siempre estamos con el recuerdo de estamos muy bien allí, pero queremos al mismo tiempo volver cuanto antes. Però coneixent el grup, segur que una vegada ja descansats, estan pensant en la propera fita.